El fullet verdet i el progrés ha aparegut a la Fira de Nadal i del Torró Artesà d'enguany. Es tracta d'un conte infantil que narra els moments històrics més importants de la vila de Cardedeu. Els més petits de la casa han escoltat amb atenció el conte narrat de la Ceci Sitjà, que els ha parlat de l'aparició de l'electricitat, la màquina de cosir i també de l'arribada de la ràdio. L'autora del conte ha fet entendre als nens el progrés de la història de la nostra vila a través dels ulls d'un petit fullet. Aquesta col·lecció de llibres són històries de la història de Cardedeu i, per tant, tots els llibres parlen d'algun moment històric de la vila. Totes les històries són, en part, fictícies, però també són rigorosament científiques en el sentit que tot es basa en fets històrics reals, en moments reals, en dates reals. O sigui que no aquest número, tots els números són importants que els infants els coneixin perquè parlen del seu poble, de la seva història. L'objectiu és conscienciar els nens de la importància del progrés i l'arribada de l'electricitat a la nostra vila fa més de 100 anys. A l'acabar, els més petits han pogut fer cua perquè l'autora els signés el conte. Aquesta ha estat la segona vegada que el fullet verdet i el progrés s'ha presentat davant de les famílies. L'èxit d'aquest acte familiar és un dels molts que ha organitzat aquest any el Museu Arxiu Tomàs Balvé durant la Fira de Nadal.